necessiteu saber el color, res més, vale? Ah, això, recordem el color. Document aquest, però si no el teniu, no passa res, perquè algun hora que s'està acabant, en principi no hauria de passar, perquè no veurà. Vet cap al Joan, vet cap al Joan. Que us ho passeu molt bé. Ja ho tenc. I ara, a veure. Leyendo poesía, viendo el atardecer, escuchando el ruido del mar. ¡Vaya menudo coñazo! Menos mal que te has suicidado tú, si no se suicidó ella. Es todo por tu culpa. Claro, ahora lo entiendo. Es por tu culpa que ella se ha marchado y es por tu culpa que yo me he hecho esto. ¿Qué? Cuídala de ti. No te vas a morir. No te desaparece la que me la toca la cabeza de un planeta. Només demanen que poden tornar i la Paula no pot. Jo després de veure el buit. No em podia imaginar que les terceres persones poguessin fer tant de mal. No sé refressa el fill de puta castrador que vaig deixar ahir a la nit. Per ella? Més o menys, més o menys. I què és el que més per ella? Ma mare. Dona, nit així... Ni dit així ni no dit així. Una ha de ser conseqüent amb les decisions que pren. Volia veure l'obra, però ja... És un bon Ni que sí, que aquí veu tothom. No sé, doncs... La mare encantadora. Que toca la flauta travessera. Ah! I per aquí no es Què passa? M'ho penso o no? Ajudeu-me a vosaltres, no? Doncs m'ho penso. Vale, tens 5 anys per pensar. Tu més no, eh? Ens veiem a la propera. S'ha acabat aquesta, també? Ho porten malament. Ui, perdó. S'ha acabat? Heu acabat? Sí, hem acabat, no? No podem donar. Voleu que fem una altra? És que no m'ha donat temps a veure. Bueno, de fet no n'he vist cap al final, però, ostres, porto molt de glamour, això sí, no? Això no m'ho negareu, però clar, ara m'explicareu les obres, eh? Ara fem una cervesa, oi? Ens trobem allà al punt de trobada, sí? Noves són xaviers, oi que sí? Mira que bé, per aquí tenim molt. Vinga, va, que serà molt fàcil això, eh? Un fort aplaudiment, vinga, som-hi! Som-hi, un miniquiz. Sí? Perquè sí, a veure si jo m'assabento una mica de què ha passat per aquí. Hola, retindrà. Retindrà.